Ens cal recuperar la comarca i ens cal recuperar la il·lusió. I per fer-ho ens cal renovació. Renovar no és només canviar les persones. Renovar vol dir tenir una altra visió de la realitat del territori, tenir noves idees i actuar d'una manera diferent de com s'ha fet fins ara. Renovar és captar la realitat política de cada municipi, assistint a les assemblees locals i als plens. Som-hi! Renovar també és establir estratègies a la comarca en totes les matèries comuns. Renovar és escoltar els associats a través de consells operatius. Som-hi! Renovar és vetllar perquè un any abans de les eleccions tots els pobles del Maresme tinguin una candidatura. Renovar és millorar la comunicació interna fomentant l'intercanvi d'experiències. Renovar és celebrar una trobada anual d'associats a la comarca. Som-hi, Maresme! Renovar és treballar l'orgull de pertinença al Partit Demòcrata Català. Renovar és dotar a cada municipi de les eines de comunicació efectives per millorar el contacte amb la ciutadania. Som-hi, Maresme! Renovar és crear un segell d'identitat que sigui el mínim comú denominador de l'estratègia de tots els municipis. Renovar és eixamplar la base d'associats del partit, apropant-nos també als més joves. Renovar és traslladar a la comarca la nostra experiència en la gestió municipal i comarcal. Renovar és ser el veritable enllaç bidireccional entre el partit i la gent del territori. Som-hi, Maresme! Sabem on som, sabem on volem anar i sabem com anar-hi. Som-hi!